Des d'este dimarts ha començat el termini per demanar les beques de llibres. A la Pobla són més de 3.000 alumnes en període d'escolarització obligatòria i això suposa un volum important de sol·licituds. L'Ajuntament ha establert un dispositiu especial al centre social per atendre-les. S'ha muntat un dispositiu de 8 persones de diferents departaments perquè n'hi ha que tant rebre la sol·licitud com tramitar-la i després anar introduint-la en la xarxa de la conselleria i després comptabilitzar. Se va atendre ininterrompudament fins a les 7 de la vespre i de moment la gent està venint escalonadament i que és el que pretenia, no? Que esperem que així funcioni i que no se facin grans cues. Per agilitzar els tràmits s'ha marcat el següent calendari. De l'1 al 4 de desembre els alumnes dels col·legis públics. Del 9 al 14 els col·legis concertats. I l'Institut La Vereda del 15 al 18. Els alumnes empadronats a la Pobla i que estudien fora del municipi tenen fins el dia 18 de desembre. Les sol·licituds es poden emplenar a la web de l'Ajuntament per fer més ràpid els tràmits. A més d'aquests documents, cal portar la factura de la compra dels llibres i fotocòpia, una còpia del llibre de família complet i una del DNI. El programa Xarxa Llibres subvenciona fins a 200 euros la compra de llibres de text dels cicles de primària, secundària i formació professional bàsica. Les ajudes es donen de manera compartida entre Generalitat, Diputació i Ajuntament i es tramiten a este últim. La subvenció implica conservar els llibres en bon estat per a que puguen ser utilitzats l'any vinent.